presentem aquest Loidana 2010. L'hem triat i ens feia molta il·lusió triar-lo perquè és un vi que expressa perfectament com són els vins de la zona de Priorat, al mateix temps que és un vi molt fàcil de veure i que pot arribar una miqueta a tothom. Expressa molt el Priorat per la zona on està, és Porrera, és una zona freda, potser de les més fredes de la zona del Priorat, 700, 650, 700 metres d'alçada sobre el nivell del mar, això ens dona una miqueta més de temps a madurar el raïm i el vi, són una miqueta més aromàtics i expressius, i amb una gran varietat de pissarres, amb una gran quantitat de pissarra, i veiem aquí exemples de blocs de pissarra portats de les pròpies vinyes. És un vi que a més és molt interessant doncs perquè serveix per iniciar-se al món dels priorats, és un vi molt fàcil, a més pot trencar alguns mites, no? És un vi amb varietats autòctones, garnatxa carinyena, amb una miqueta de cabernet, i és molt fàcil, molt làctic, molt afruitat. No són els vins masculins que la gent ens diu que són uns vins durs i els priorats són massa forts, tot el contrari, aquest vi demostra que el priorat pot tenir tota la personalitat d'un priorat, tota la força d'un priorat, però és un vi molt fàcil i molt agradable. I de fet, les principals aromes de fruita, fruita negra, fruita vermella, fruita de bosc, pissarra, farigola, romaní, una mica de Maria Lluïsa, no? Són aromes que, degut a que és un vi biodinàmic i ecològic, s'expressen molt i que fa que també sigui un vi molt fàcil de maridar amb plats, amb tot tipus de plats, no? Arrossos, carns vermelles, carns blanques, especiades, inclús fins i tot el pots fer anar amb peixos, encara molta gent que li costa el vi negre amb peix, però un marmitac, una tonyina de planxa, un salmó a la brasa, peixos blaus, peixos una miqueta més corpulents i poden anar a la mar de bé. Us animo a que el proveu, espero que us agradi moltíssim i fins la propera.